Estem avui aquí citats per jutjar el següent acusat. Llucifer, príncep dels esperits rebels, que ningú coneix els seus anhels, amo del foc etern i senyor del regne de l'infern, també conegut com Satanàs, que dels diables és el capatàs, creador dels 7 pecats capitals i de tots els altres mals, senyor de les ànimes impures i de les més malvades criatures, enemic declarat de la cort celestial i capità del poderós exèrcit infernal. Aixequi, sisplau. Molt bé, ja pot seure. A continuació serà jutjat pels següents fets. Per fer apologia d'un referèndum il·legal i riure's dels honorables cossos de la policia estatal. Ha ferit l'honor del respectable rei Joan Carles de Borbó, afirmant que practica sexe amb amants i s'emporta alguna comissió. Ha posat en dubte el bon funcionament del sistema judicial, insinuant que contra la corrupció no s'hi actua pas com cal. I també ha difamat contra els ciutadans que retiren símbols de color groc, afirmant que tenen el cervell buit, que són tontets i també que pensen poc. Ha rigut públicament dels balls de segona divisió i de l'ús que fan de les xarxes i dels mitjans de comunicació. I també del molt honorable alcalde Pere Regull. L'ha tractat d'autoritari, incompetent i ha ferit el seu orgull. Igual que ha fet amb els 5 administradors de la festa major, amb l'autora de l'estampa i amb la que va fer el pregó. Així com de la colla jove de Vilafranca i del seu sistema d'aterratge, rient públicament dels seus castells i danyant la seva imatge. I té alguna cosa a dir l'advocat? Pot defensar d'aquests fets a l'acusat? Miri, senyor jutge, això és un problema de llibertat d'expressió. A més, quan es quita els altres diables, per favor, tingui compassió. El meu client d'això no en sabia res. Si ho hagués sapigut abans, no ho hagués permès. Tant me fa qui ho hagi escrit, imprès, corregit o pensat. El seu client és el representant dels diables i per això serà jutjat. Se li aplicarà la llei orgànica de seguretat ciutadana i protecció, la llei Mordassa i els articles 15, 33 i 155 de la Constitució. Bé, senyor jutge, volia dir unes paraules abans de ser sentenciat. Una disculpa, aprofitant que estem aquí dalt un postissat. Com? Una disculpa? Endavant, parli. Tal com ho han repassat abans els membres d'aquest jurat, reconeixem que, potser sí, ens hem passat. Així doncs, crec que és just demanar disculpes públicament a totes les persones que no hagin estat ofeses degudament. Com? Em sembla que s'ha equivocat, oi? Volia dir... Em sembla que s'ha equivocat, oi? Em sembla que volia dir les que sí que s'han sentit ofeses, oi? No, maleït jutge, ho has entès a la perfecció. Tant me fa el que pensis, m'és igual la teva opinió. Qui collons ets tu per dir el que puc criticar? Opino el que vull i no canviaràs la meva forma de pensar. Des d'aquí cridem a defensar la llibertat d'expressió, que per cantar, escriure o dibuixar ningú més acabi a la presó. Que cap feixista com tu torni a jutjar la nostra manera d'expressar i que per defensar la democràcia ningú més s'hagi d'exiliar. Tenen la mà molt llarga
Desobeïm la llei Mordassa. Desobeïm la Constitució. Alliberem els presos polítics. Que tornin els exiliats. No tinguem por. Que ningú més qüestioni la llibertat d'expressió. Amb aquest homenatge a la llibertat, tot versionant el Freedom, en llibertat d'Are